La vall de Barxeta, amb una superfície de 80 hectàrees, està constituïda per un fons rodejat de monticles i llomes. El riu de Barxeta drena i recorre la vall de llevant a ponent, destacant l'existència de gran quantitat d'espècies de fauna en el riu, la qual cosa converteix l'espai en escenari adequat per a infinitat d'activitats recreatives i rutes tant en bicicleta com a peu.